M'esgarrifo d'haver estat jo i també me n'alegro. No sabria definir abans de definir. Tinc el do de l'equivocació i tampoc m'agrada tenir por. Passar-la sí, perquè després estava bé. Però viure hi mata i no se'n torna bo. La por falca muntanyes, tanca les portes als peus i fa saltar els ploms.